volia anar al teatre aquesta nit, que és això de Last Minute. Sí, mira, Last Minute és un sistema que tenim, que si compres l'entrada 3 hores abans de que comenci la funció, fem un 50% de descompte. En aquesta oficina, Tiquet Rambles del Palau de la Virreina, podeu adquirir a partir de 3 hores abans de l'inici de la sessió escollida entrades a meitat de preu. Un servei de dilluns a diumenge, de 10 del matí a 8:45 del vespre, que du en funcionament des del 2009. L'any passat, amb el Last Minute, es van vendre vora 12.000 entrades, un 22% més que el 2012. La idea és dinamitzar i ajudar el sector cultural, a tots aquells que vulguin, estem oberts. A poc a poc s'han anat afegint o bé operadors de venda o bé espais concrets i a poc a poc ha anat creixent. Aquí tenen les entrades. Per un sí o per un no, avui a les 20:30 a la Muntaner no són numerades, i aquestes dues són altres. Home, és una molt bona iniciativa. Bueno, jo ho agraeixo moltíssim. Quan ho vaig conèixer vaig pensar que estava superbé. Que, bueno, es posar el teatre al servei de la gent que no s'ho pot pagar, obres de 25 euros o de 30 euros com aquesta, i que pots, bueno, gent jove com nosaltres, que podem fer aquestes coses. Podeu consultar tota l'oferta del dia a través d'aquest web. A l'oficina Tiquet Rambles de la Virreina també podeu comprar les entrades de manera anticipada. L'any passat se'n van vendre més de 19.000.